Bestiari en un minut. El vídeo d'avui no necessita gaires presentacions. Parla d'un drac, de color vermell, que viu al Centre d'Imatgeria Festiva Can Saladrigas. Aquesta anècdota ens l'explica un dels seus constructors. Hola, sóc en Manel Oller, de la Colla del Drac del Poblenou. Us explicaré una anècdota de la construcció del drac, que s'explica també d'altres llocs, però que la nostra us ben asseguro que és ben certa. El drac es va construir en el magatzem del número 10 del carrer l'Arenal de Llevant, que és un carrer que ara ja no existeix, que tenia una porta d'entrada bastant estreta. Però amb això no ens hi vam fixar fins que no va estar acabat el drac. Vam construir un drac que feia gairebé 4 metres de llarg i una amplada d'un, no sé, potser eren 2 metres, amb el cap i tot plegat. Què va passar? Doncs que tal com l'havíem construït no podia sortir per la porta. Pocs dies abans, ens vam adonar del problema i, cuita corrents, el vam haver de tallar a trossos per poder-lo treure per la porta i que després muntar-lo cada vegada que fèiem una actuació. Realment segur que l'heu sentit aquesta història d'altres vegades, però això va condicionar moltíssim el funcionament de la colla. Ara, després de l'any 1996, vam tornar a juntar totes les peces i ara que tenim un local en condicions, aquest problema ha desaparegut.